sobtada, per la natura d'un racó de la tramuntana es troben els astres que na Monsina utilitza. Un petit refugi on la imaginació es descompon, on es troben soques, fulles i branques i es deixen convertir. Aquí, on la vida torna a la vida, és on s'elabora cada pensament, és on els esperits escriuen les seves inspiracions, on la Monsina mescla i remou el seu pigments. M'agradaria, Monsina, que aquí passes gran part de l'any, però en aquest cas de manera professional, i que te serveix en el mateix temps per poder atendre aquesta gran afició que és es treballar les arts plàstiques. Sí, tenir una llibertat a l'hora de crear és molt important, perquè te dona una feina, tens una feina estable i tens llibertat després a l'hora de crear. Això és molt, molt important, és una eina bàsica, si vols, crear tot. S'ha de crear a dins una diversitat, perquè tu no tan sols te dediques a pintar, sinó que t'agrada esculpir, t'agrada pintar en qualsevol element de la natura. Sí, m'agrada moltíssim la pintura, les textures, m'agrada molt fer feina amb pigments, m'agrada moltíssim la fotografia també, l'escultura, la fusta també m'agrada molt, i ara que ha d'introduir el ferro com una matèria més incorporada, perquè m'agrada molt veure la manera que el ferro rovella, els colors que te crees, les textures me fa viure, és meravellós. Com ha influït el fet de que a la teva família ja hi hagués qualcú van passar teu com a artista? Jo crec que pint perquè la meva padrina pintava. Jo des de petita veia que ella sempre estava contenta i s'aixecaves de matí i me deia «Nena, hoy esta noche he pintado 4 quadros» i te deia amb la major alegria del món, i això me va influir molt. Jo amb ella no pintava de petita. Però sí que vaig començar a pintar potser fa 30 anys i sí que m'ha influenciat molt quan l'he vista tan feliç fent el que ella volia fer tota sa vida. Ella no va esposar mai perquè no li va importar esposar, però sí que li feia molt feliç. En aquest espai m'hi sent molt bé, m'agrada molt estar aquí en la meva obra i pensar, a vegades un dia t'aixeques i no tens ganes de fer feina, però hi arribes i te comences a sentir bé i com se diu, ojalá la inspiración te coja trabajando, pues aquest dit és ben vera, perquè a vegades ja hi entres i no hi faries feina aquell dia, però després sí, t'arriba d'una manera natural i m'agrada molt, m'hi sent molt bé en aquest puesto. M'agrada molt jugar amb textures. Primer comença a crear una base amb verina fòssil, amb marmolina, amb làtex, i després comença a jugar amb els pigments. Amb els pigments i molta d'aigua. L'aigua el que fa és que els pigments se vagin escampant i en lloc de donar una pinzellada forta, se van escampant de manera natural. I bueno, així potser puc estar en un quadre 2 o 3 mesos, però a poc cada dia vas veient com se van aixugant els pigments, si te crea una textura i uns colors, i aquesta se malla la pintura. Hi ha dos tipus de pintura, de tècniques, que m'agraden molt. Una és fent la base amb serina fòssil, amb làtex,
i en marmolina. I vas afegint pigments, els pigments se van obrint de manera natural, amb la qual te forma uns colors molt guapos, però te poden sorprendre i també una altra manera te poden enganar molt perquè no controles la pintura. Una altra manera és fent una capa base de làtex i després jugant amb un, el que és un acrílic líquid. L'acrílic líquid te va obrint el color, també és un... I és preciós, perquè veus en el mateix temps, a la mateixa vegada, quan se va obrint tot, i pots anar jugant amb una gamma molt extensa. La pintura, clar, sempre trobes maneres de jugar amb això que vols dir, amb textures, amb pigments, amb colors... Mai acabes de... Sempre estàs en una fase d'aprenentatge. Mai has acabat, sempre vas descobrint. També quan viatges a Marroc trobes que tenen allà diferents pigments, colors que aquí no tenim, que potser no són tan... A l'hora de fer feina te trobes impureses, però sí que són altres colors que aquí no manegem. Clar, no, mai acabes. Aquest és el meu petit ritual d'aquests pinzells que he fet servir durant molts anys, però ja han acabat la seva vida útil. Anem a enterrar un en aquest petit cementeri. Així ja queda integrat en el cementeri. L'homenatge a les coses que ens han acompanyat, amb les nostres dàries, amb les nostres anarquies i en els dies que no s'encén una sola llum. Ells, que saben dels nostres silencis, ells, que mos han vist levitar, morts de gust per un gest de color o per una ombra imperfecta. Ells, els pinzells, dels que no sé el seu nom ni el lloc on varen néixer. Ells, els pinzells, es mereixen el meu condol quan els veig partir. Part de la meva obra es diu Tendresa. Està feta a base de filferros i amb paper de seda. I són obres com aquesta que després vaig muntant damunt panells. Aquesta obra és conjuntament feta amb Antoni Caimari. Aquí és on vàrem firmar tots dos, Montsenà Caimari. Gràcies per ficar-me una mà. Ple. Només faltaria, és broma. Gràcies. Fem feina conjuntament i la veritat és que és un bon duo, funciona bé. I bé, són escultures pictòriques que fem, una mescla... Exacte, sí. Explica'ls una mica quin és el concepte. Són escultures que no tenen peana, són escultures que poden anar amb un fil de ferro penjades, o també poden ser quadre, com aquesta d'aquí, no? De penjar separat. Hem fet una fusió, pintura, escultura. Sí, a vegades és difícil entre dos artistes poder arribar a un enteniment, però amb Antoni Caimari
No me volveré a per cego. No me volveré a per cego, no. Que eso es importante. Es verdad, sí. Lo teu es meu y lo meu es teu. Bueno. Sí. Y arribamos, comenzamos amb un concepto, pero en el final el concepto no tiene res que veure amb la realidad, pero hemos arribat a crear una obra coherente. Sí, estem orgullosos de la obra com acaba, perquè és com la vida, que mai saps com acaba. L'any 2008 me'n vaig a Tanzània i allà me'n vaig en principi de vacacions i conec un home que duu milers de persones, tant a escoles d'òrfans com a escoles de cecs, i molta gent amb moltes necessitats. Un dia el conec, es diu Brother Stan, que fa feina per Brothers of Charity, que tenen la base a Bèlgica, i aquesta persona me diu: t'envia a Dios, por favor, nos tienes que ayudar, has venido aquí a ayudarnos. En un principi li dic: mira, he vingut de vacacions, però després no me queda un altre remei més que ajudar-lo, perquè veig que la seva problemàtica és dia a dia, no és que faré demà, és que menjaré avui. Comença pintant els nins i cada dia vaig a comprar al mercat perquè pugui menjar 100 nins que ells tenien allà, fruita, verdura i carn. Però això no és suficient, sinó que comença a pensar en maneres per guanyar dobbers, perquè per poder-li donar ells, i per almenys per a comprar matalassos i primeres necessitats. El que faig és fer fotografies d'allà, de Tanzània, aquest poblat se diu Kigoma, i aquestes fotografies fer un llibre conjuntament amb fotos de quadres de pintors amics meus, com són Miquel Martorell, escultors com en Lluís López, també en Helena López, en Nils Burbitz. Aquest llibre puc imprimir 100 unitats i se venen totes. I amb aquest dobbers vaig per a comprar matalassos per tots els nins allà a Tanzània. Clar, són uns... Després de veure totes aquestes necessitats, te canvies la teva percepció de la vida, la manera de pensar. A Europa tenim les necessitats bàsiques cobertes, ells no les tenen cobertes. Te canvia molt i per això és molt important ajudar a les persones, no a Àfrica, sinó aquí també. Hem de tenir la consciència oberta i poder ajudar a part de la nostra vida.
d'esferro. Sí. Però, a més d'esferro, aquí hi ha altres treballs, en els que també, en aquest cas, utilitzes esferro, però aquí tenim diferents fórmules de sí. disciplines teves, no? Continuant amb un món de textures, que és el que m'agrada, esferro està dins una d'elles, també m'ha trobat una col·lecció de nius que m'agrada molt i els hi mont dins damunt catxetes. I, bueno, tinc la casualitat de trobar un munt de nius que cauen en terra i jo els recuest que m'encanta que tinc aquí. Això són elements naturals. Són elements naturals, sí. Que han caigut a la terra sí. i tu els hi poses un suport afegit per poder-los mostrar. Sí, perquè és com un reconeixement a la mare naturalesa. No transformes nius, sinó que els hi deixin tates com estaven. És part de la mare naturalesa. Has fet referència a que utilitzes per fer aquestes obres que en tens ja a prop d'una trentena, exacte, sí, utilitzes sí, sí. esferro. Sí, això són fustes, són sí. retalls de fusta. Quina és aquesta fusta? Aquesta és una fusta de pi, sí. bastant normaleta, el que passa que el treball, aquí pos pigments de ferro i després un pi que està posat, la base del pigment, la faig robear. Quan la robees, te crea uns colors diferents, una tonalitat que és meravellosa. Però no només en la tonalitat, sinó que després afegint uns acrílics, una pintura acrílica amb pigments o pintura acrílica en si mateixa, pots crear tot un món de colors. Sí, exacte. Aquí aquesta, tenim una mostra, sí. aquí una altra, en aquest cas diferent. Sí, aquesta és diferent. Una col·lecció que se diu Africans. Jo, la dona africana, és una dona alta, estilosa, doncs m'agrada molt, sempre ha estat una font d'inspiració per jo, la dona africana. I a més, la dona perquè té molta de força i és una part fonamental de la família, la dona. Què més tenim aquí? Que mos hagis de mostrar. També, seguint amb la col·lecció de ferros, aquesta també és de ferros, però feta a l'inversa. Aquí està la planxa d'acero corte, n'està rodeada i crees l'efecte de rovell dins la mateixa planxa. Les altres pintures, era l'efecte contrari, que tu crees el rovell damunt la fusta, doncs aquí no, aquí aprofites la planxa per crear rovell dins la planxa mateixa. Són dos sistemes diferents, però... És que te donen un bon resultat, que, aquest satisfactori. Sí, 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 sí. sí. Després, ara mateix, vaig combinant l'època de ferros amb l'època que li dic jo mediterrània. La mediterrània són colors blaus, també negres i grisos, i tenen il·luminació, si il·luminació la puc donar amb pigments grocs. És bastant fresca i jo m'agrada molt fer feina amb aquesta col·lecció mediterrani. Utilitzes diferents elements també, aquí per veure sí. bocins de vidre. Sí, bocins de vidre, coses que en un moment donat m'han inspirat, m'han agradat, que recicli, a lo millor en el cap de 5 anys el puc integrar dins un quadre. No vol dir que aquell bocí l'integri dins el quadre actual, sinó que vaig guardant i un dia pues, me passa... per escap poder-lo integrar. Aquesta també és una altra sèrie mediterrània. Aquests són uns homonets que van passejant per un bosc, que és bastant fosc, és un pont nostàlgic, no és tan alegre com els altres, però també m'agrada. Aquest és un lloc d'ombres, aquí també hi ha uns arbres, uns homonets que van passejant per el bosc, i aquí hi ha un conjunt d'ombres que són les mateixes que li dona. Amb una tonalitat sempre que te recorda el que deies, el sí. mediterrani. Sí, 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 exacte, sí, són molt mediterranis, sí, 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 sí. Què més tenim? En l'estiu faig feina en colors, vermells, taronges, uns altres colors. No sé per què sempre, l'estiu i l'hivern són dues estacions totalment diferenciades i... Que influeixen a l'hora de fer els teus treballs? Jo crec que dins tots els artistes influeix molt el canvi d'estacionalitat. Inclús la primavera és una estació molt alegre on pots introduir uns colors... no sé, és una manera de viure els colors dins... Dins cada estació. Exacte, sí. I aquí podem veure també que fas ús de fustes, de troncs, de branques, sí. per convertir-los, en aquest cas, exacte, en sí. Això són casualitats de sa vida, són els millors troncs que he trobat en el camp, quan estava passejant, i aquest és un tronc de garrover, que he pogut fer-ho totalment net, integrar-ho com una làmpara, i aquí està escrit amb unes lletres, sí, són, jo li dic causalitats, perquè te'ls hi trobes i
i has de fer qualque cosa amb elles, no pot deixar, no el pot tirar dins la ximenea que se cremi, sinó que l'has d'aprofitar i crear amb això. Recuperar i donar-li una altra vida, podries així. Sí, és així, exacte. Som el que som perquè no podem ser altra cosa. Petits éssers, petits estímuls que un dia o l'altre decidim imitar el paper dels déus. Som el que som perquè no podem moure de lloc la terra. Petits embulls, petits volums, avui aquí, demà allà, a l'afany de crear els colors dels déus. Som el que som, uns al riu, na monsina la pluja.